Un miler de comensals s'ha plegat aquest dissabte a la nit al pavelló esportiu per celebrar la 26a Festa del Trinxat de Puigcerdà, la cita gastronòmica més multitudinària de la comarca. Després de 2 anys aturada per la pandèmia, la vila ha recuperat enguany el sopar, que, com sempre, és un aparador de la gastronomia del territori. Des de l'Ajuntament puigcerdanenc valoren molt positivament l'èxit que ha tornat a tenir la festa i remarquen la promoció que suposa per als productes de proximitat. El que es tracta és de fer una celebració al bell mig de l'hivern, en plena temporada turística, de posar en valor les nostres tradicions, la gastronomia també és identitat, els nostres plats més tradicionals, en aquest cas el trinxat, els nostres productes de quilòmetre zero, i sobretot el que volem és que la gent vingui, s'ho passi bé, sopi bé, li tinguin ganes de tornar, i com a municipi també ens serveix no només d'aparador de la gastronomia cerdana i de la nostra hostaleria, sinó per fer promoció turística de Puigcerdà. Els comensals vinguts de diverses poblacions de Cerdanya, del Pirineu i també d'altres ciutats catalanes han gaudit d'una taula d'embotits i formatges de la zona, ravioli de foie amb cremós de pera de Puigcerdà i tòfona i crema de ceps amb xips vegetals. El primer plat, i més important, ha estat el trinxat i el menú ha finalitzat amb un llom de bacallà a la catalana. Cuina Pirinenca de Cerdanya, entitat formada per diversos restauradors, ha estat l'encarregada d'elaborar el menú juntament amb més d'una vintena de restaurants. En total, calculem que 900.000 reaccions, amb quilos. Compte a mínim 4-6 grams per cap, on anem quasi 500 quilos de trinxat. Sí. Se torna a fer la festa, se torna a ajudar tothom, tornem a revalidar el territori, a revalidar la cuina pirinenca i tots a passar-ho bé aquesta nit. Les postres, mil fulls de nata i gerds, han estat elaborades per les 6 pastisseries de la comarca. La celebració s'ha allargat fins la matinada amb música en directe i ball.